¿Qué pasa, Faracoche? ¿Qué pasa, Faracoche? Passen 3 minuts d'un quart de dues del migdia. Esteu escoltant RAC1 i també veient RAC1 a través de RAC1.org. Avui la segona hora s'emet en streaming durant tota aquesta hora i fins a les dues del migdia, en el moment en què entrem al fòrum dels fòrums i descobrim què passa a Foro Coches. Moltes coses, com sempre. Primer tema del dia. Me he liado un porro con un post-it. Bueno, no has de llepar, no? No. Té això de pràctic. Sí. Sí, has de apuntar una mica, però, eh? Sí. Llepar, llepes per on vols, però allò has de fer... Has de clavar just allà al marge. Sí. Bueno, no hi havia gaires comentaris, però sí m'ha fet gràcia un que li ha dit, un dels primers, que diu... Ja, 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 que loco estás, tete, el porrico de las 11 que no falte. Ah, que és com el té de les 5 i el sí, porret de les 11, no ho sabia. El porret de les 11. Mm. Ostres, tu, un porret de les 11 ja has de tenir estómac, eh? Ostres, com és el món cannàbic, eh? Sí. A les 11 del matí, vinga, ja... I t'estàs fumant la pega del post-it, eh? Que no sé jo, per la salut. Home, tots hem provat amb un full d'aquells de cartipàs, amb tinta quadriculada, però... Ja, vull dir, els pulmons no t'ho agraeixen. Mira, escolta, més porqueria hi ha el tabaco normal, eh? Sí que és veritat. Sí que és veritat. No, sí, mires això tot sí. El que hi arriba bé allà dins, que és una mica de pagamento, de post, sí que... i que a més és una pega que no enganxa, que no és ni forta. Sí que tens tota la raó, no? Tota la raó. I parlant de guarreries, un altre tema del dia, deia, ¿no os parece un timo el precio de una lata de Coca-Cola? Ostres... És que no consumeixo jo de Coca-Cola. És molt car o què? Diu, alrededor de 57 céntimos dependiendo del supermercado. Home, a veure... 57 cèntims, què? Està bé de preu, no arribes a 100 pessetes. No, home, no arribes... Ja es nota que som una mica grans, eh? No arribes a 100 pessetes per 3 cèntims. Sí, però és que amb 100 pessetes, a la meva època, i jo no sóc gaire vell... Bueno, gaire massa, no sóc massa vell, no sóc vell, ja retirat. Amb 100 pessetes compraves un pack de 24, pràcticament. Sí, però una cosa ha canviat, eh? Compraves un pack de 24 i un passaport francès. Hi ha certa inflació amb el tema de la Coca-Cola, sí. I amb la resta de temes, també. Sí, sí, ha passat bé. La gent parla de preu, si és car, si està bé, fins que un forero entra i diu... Me parece un timo cualquier cosa que no sea que me paguen a mí por beber veneno. Home, no... Aquí ja entraríem en terreny pantanós, que no ens hi ficarem, però és evident que la Coca-Cola, com tots els altres productes de la vida, si en prens molt, són dolents. Com si veus molt Sunny Delight, per molt bo que sigui. Tampoc pot anar bé pel cos. De les nostres boques no sortirà que la Coca-Cola és verí? No, mai de la vida. Però, si hi ha gent que opina o té experiències similars relacionades amb això, nosaltres hem de donar veu a aquesta gent. Potser tenen al·lèrgia. Podria ser. Pot ser un cas particular. Al·lèrgia a la Coca-Cola? Podria ser, perfectament. No, podria ser. Coses més rares vist. Va, com per exemple, un tema molt interessant, però encara no s'ha desenvolupat prou, ja anirem entrant. Un tio deia, trabajo en un restaurante chino y contesto preguntas. Fantàstic. Molt bé, perquè tenim molts dubtes. Sí. Sí, hi ha molts dubtes? Us llegeixo, si voleu, les 3 primeres preguntes que li han fet. No n'ha respost cap encara, eh? De moment no. Les 3 primeres eren aquestes. ¿Eres chino? ¿Cocináis perro? ¿Hay gatos por el barrio? El tio després ha aclarit que ell és repartidor. Ell és repartidor i cobra la friolera de 3 euros l'hora. Escolta'm, es pot comprar 6 Coca-Coles, amb aquest sou. Sí, és, només li arriba per això, per alimentar-se a gràcies. Ja hi tornarem a aquest tema. Un altre tema, molt interessant. Soltero en un piso de 70 metros cuadrados y me falta espacio. Quants metres? 70. 70 i li falta espai. Sí, ell després dona una explicació i diu «Soy comprador compulsivo y no me caben las cosas. Voy a tener que mudarme a una casa más grande». Molt bé. Pensava que no fos un pis mal distribuït, saps? No. D'aquells que són 70 metres quadrats, però tot és passadís. Sí. Ai, sí. Llavors dius, home, però aquest passadís molt bé, però la resta d'habitacions no... O fa 70 metres d'altura... També. Viu allà en un assegut en un bidet, I no? I fa un píxel d'amplades. Sí, és això, ho ha d'acumular tot en post-its, aquest senyor. Un usuari li ha donat la solució, una mica dràstica, perquè li ha dit «Pues métete las cosas en el culo». Però no és, no és mala opció, eh? Físicament no és, crec que no és possible, perquè deia que tenia un piano i un jukebox. Ah, no, això ja no. Però segons quines coses sí que tu pots guardar dins de l'organisme. Sí que pots, sí que normalment acostuma a ser drogues. Com si fossis un Tammy Staffer.
Coneixeu aquests ninos que s'hi guarden coses a dins? Sí, senyor. Ah, sí, senyor. És molt interessant. Molt interessant. Molt bé per recollir les habitacions en un moment. Ho fiquen tot a dins del nino. El nino queda molt gordo, però queda com un nino de peluix allà que no fa, fa nosa. Sí, és allò. La Mary Poppins era el que feia per recollir l'habitació, no? Al principi de l'escena. S'ho menjava tot. Fotia tot a dins del nen. Ah, sí, de la seva bossa. No, a dins del nen. Ah, del nen aquell. Sí, ho ficaven tot a dins. Vinga, un altre tema i amb aquest acabarem. Un tio preguntava... ¿Son los gallegos los más antisociales de España? ¿Y ara? No, que va. Que no, no ha vingut mai a la Campana, al nostre restaurant de referència. Mare de Déu, senyor, com es nota que no ha anat a les festes majors de Lugo, on fins i tot la policia anava borratxa? Ni ha anat a estiuejar a Sanxenxo. Ai, per favor, quina meravella. Bé, ho diu això amb pes per la ignorància o alguna mala experiència, però un forero, el primer, la primera resposta és aquesta. No te metas con los gallegos o te parto la cara, no te lo digo más, en serio. Aquest no te lo digo más és com si aquest tio fos reincident ja, eh? Hauré d'investigar, però s'ha emprenyat moltíssim. Això és que no és la primera vegada que parla de la suposada antisocialitat dels gallecs. Una cosa és que siguin molt seus, perquè exacte. Són de Galícia, té gran origen, és un lloc amb villorrios, no? És amb gent dispersa, no?, per tot el mapa. Això està molt bé. Vull dir, aquí a Catalunya també, és com dir, els aranesos són antisocials. No. No ho són, passa que tenen un caràcter particular. Que te'ls has de guanyar una mica. Que també hi has de posar home, la teva part. Home, i no m'estranya veient la gent de Barcelona que se'n va allà. Això mateix. Ah. Imagina't una trobada d'un tio de Barcelona i un gallego. De bones a primeres, doncs ni se saluden. No. Igual. Com... Sí, què? A veure qui serà el primer que serà simpàtic de nosaltres dos. Sí, sí. No? I això el Xavi segur que ho pot explicar, que ell quan arriba a aquests llocs que va esquiar, a la Vall d'Aran... Sí. Imagina't un iaio d'aquests de 80 anys que viu en una cabanya de fusta. Home, que la primera persona que veu en 30 anys és en Xavier Pérez Esquerda. Home, sí que si li portes alguna cosa que porta alcohol, de seguida et saluda. Ah, sí? De la farmàcia, per exemple? Alcohol de farmàcia? No, a la pista de dalt de tot, a la cota de 2500, de Baqueira. Sí. Al cap de Baqueira hi ha una torreta, hi ha un senyor allà, un píster, sempre mor de fred. No diu mai res, sembla molt antipàtic. Molt bé, però si tu un dia portes la bota o una petaca i li ofereixes, el tio més simpàtic del món. O un monxerí. També? Aquest licor a dintre també compta, també? Bueno, pot ser que es congeli el Montxerri. I si li portes un calefactor? No faríem... No. Us ho dic en sèrio. Doneu records a la persona que està dalt del cap de Baqueira, 2500. Doncs seran donats, com també donem records a tots els forocotxeros que ens escolten i que, malgrat tot, encara ens permeten viure. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?